Guardiola TV, el podcast de referència. Cada diumenge a 2:15 de la nit, amb Guillem Guardiola. Sabies que a Catalunya tenim un dia on es regalen llibres i roses? És per culpa d'un drac. Fa segles, a Montblanc, un drac es menjava tothom, fins que li va tocar la princesa. Però just quan el drac anava a atacar-la, va aparèixer Sant Jordi. Va lluitar, va matar el drac i de la seva sang en va sortir una rosa. Per això, cada 23 d'abril celebrem Sant Jordi amb cultura i amor. Hola, què passa? Benvinguts de nou a Guardiola TV, benvinguts de nou al podcast de referència. No cal presentació, no cal més dinamisme. Plaça Catalunya, a Girona, el dia més bonic de l'any, amb una de les persones més especials de la meva vida, Joel Noguera. Com estàs? Què passa? Què tal, com estàs, rei? Bé? Molt bé, i tu? A tope, no? Repetim. L'any passat a Olot, aquest any a Girona. I si una cosa es repeteix, significa que la fórmula està la correcta. Ha anat bé, i ara més i millor. Joel, t'agrada Sant Jordi? M'encanta Sant Jordi, ja ho saps, Guillem, ja ho vam parlar l'any passat. Si voleu mirar l'entrevista, mireu vídeos anteriors i la trobareu. I ens tornem a trobar aquí en una diada molt especial, molt maca, on podem veure els carrers super plens de gent i la gent comprant roses, llibres i altres coses, regals que voldran fer la seva parella o gent estimada, no, Guillem? De fet, l'any passat, bro, quan vam... De fet, la primera pregunta que et vaig fer l'any passat, no, me la vas fer Quina tu. va ser? Em vas dir, i a tu t'agrada Sant Jordi? I vaig dir, a mi Jordi, bro, i em vaig Jordi, liar una mica, no? A mi Sant Jordi jo trobo que és el dia més bonic de l'any, és un dia molt dinàmic, on la gent surt al carrer, és això que he dit ara, no? Cultura, amor i sobretot molt de sexe, no? És broma. Animal, comences fort, eh? La llegenda de Sant Jordi, Joel, te la creus? Com diu una llegenda té fets sobrenaturals i fets naturals. Jo crec que a partir d'aquí sí que l'escriptor es va basar poder en alguna situació que havia passat a la seva vida quotidiana, però sempre portant-la a aquest punt de fantasia, com pot ser que surt un drac, que el drac ataca la princesa. Jo crec que sí que es devia basar en fets reals, però poder no són ben bé els que estan ben explicats a la història. Estic molt d'acord amb tu, perquè una llegenda realment el que té és alguna cosa certa i alguna cosa segurament una mica més falsa, no? Joel, t'agrada més regalar roses o rebre llibres? A mi m'agrada més regalar roses, perquè si regalo una rosa faig una persona feliç. M'agrada, és bona. Give me five, man, bro. Vinga a tope. És veritat, quan regales una rosa, en aquest cas vermella, eh? Vermella sempre aquestes de colors. Són maques, però ja que es pot i... Són maques però fora, no? Ara, fora. La original, la clàssica, la que surt als contes, la vermella. De tota la vida. La vermella de la que t'ensenyen a l'escola. Ara ho has dit. Que grande. A tope. M'agrada. Joel, tenia una altra pregunta per tu, però se m'ha oblidat, vaig a mirar la xuleta i és aquesta. Joel, bro, creus que Sant Jordi s'ha convertit en una festa una mica massa comercial o què lo que? Aviam, jo crec que les parades aprofiten que és una diada molt maca i cada any veiem que s'encareixen més els preus perquè al final no tenen competència. Si una parada et fica la rosa a 15, doncs l'altra te la ficarà poder com a molt baixa 14, 13. Ara aquí ens estem trobant roses a 23 euros. Per rosa? Per rosa. Ara acabo d'anar a comprar aquestes i estava a la parada i sentia preus de 23 euros per rosa. Una rosa un dia normal et val 2-3 euros. Aprofiten que és Sant Jordi, que tothom la comprarà i fiquen preus desorbitats per una rosa, sí que et fiquen una mica de decoració, però és un preu caríssim. Però clar, al final, com que és un dia i la gent ho compra, les venen. Per què tu tens roses i jo tinc llibres? Perquè jo tinc una princesa a la qual li he de regalar una rosa i tu poder tens alguna princesa que regala llibres, no? Vale, és molt bona resposta, Anava a dir una cosa, però si la dic crec que em maten. Vale, ja. Bona pregunta, també, en realitat, si creus que s'ha convertit Sant Jordi en una festa molt comercial. Vols que et digui una cosa, una reflexió que estava pensant des de que veníem al cotxe a casa? Il·lumina'm. Vaig a fer el clip a TikTok, vale? Dale. Vale, jo penso que des de que Catalunya no té, com a país,
aquesta responsabilitat de dir, vale, hem de ser independents, Sant Jordi el disfrutem més. I ojo, perquè potser és un popular opinion, però abans, potser com que molta gent es va apuntar al carro de la independència, doncs va dir, ostres, Sant Jordi, anem a fer país, tal, però ara el tema de la independència està una mica més refredat, això sí, al cap d'uns anys, i la gent està fent país, però no perquè algú des de fora li demani o el context li ho demani, sinó perquè ho fa, perquè per amor, per cultura, perquè és un dia molt bonic, estic veient parelles, estic veient amics, abans quan estava muntant el set de gravació estava veient amigues abraçant-se, abraçades, petons, carícies, per tant jo crec que ara Sant Jordi sí que és veritat que evidentment els preus són desorbitats i la gent s'aprofita, però sobretot és una festa que neix molt del poble, no? Neix molt de dintre del sentiment de les persones i del cor. Sí o no? Estic amb tu, Guillem, no havia fet aquesta reflexió, però ara que t'escolto em dona aquesta sensació també que poder abans sí que s'enfocava molt el Sant Jordi i el tema principal, la independència. Veies, per exemple, ara estic mirant parades que tenen la senyera de bandera. Les parades no et miren, ens miren a nosaltres. Abans veies parades que tenien la bandera d'independència. Tot anava enfocat a la independència, era el tema principal. Ara no, ara veiem que el tema principal és fer feliç a la gent, roses, llibres i disfrutar d'aquesta diada tan maca que tenim a Catalunya, que podem veure que molta gent ve aquí per viure-la amb nosaltres. Pregunta obligada, Sant Jordi o Sant Valentí? Sant Jordi clarament, sens dubte, o sigui, sens dubte. No hi ha dubte. 100% Sant Jordi, amor, amor. Tio, si no celebrem Sant Jordi aquí, qui ho celebrarà? Això em ratlla, veus? La gent que compara aquestes coses. No, home, no hi ha Què has de comparar? Què has de comparar, bro? Què has de comparar? Un dia en aquest marc, en aquest context, amb un dia de Sant Valentí, que, ojo, no estic dient que no sigui maco, No té res a veure amb Sant Jordi. Sant Jordi fa país. És una cosa que celebrem exclusivament aquí a Catalunya. Per això jo crec que és molt més maco, perquè se sent més, veus els carrers plens de gom a gom, parades, gent venent, instituts, escoles, tothom es mou per aquesta diada. I jo crec que s'ha d'aprofitar i fer-la més forta perquè és una cosa que només es fa aquí a Catalunya. I molta gent, com t'he dit, ahir veia gent que venia d'Itàlia, de fora, venint aquí expressament a veure llibres, perquè jo ho veia a l'avió, veia gent que llegia llibres i veia, vale, aquests deduïa que venien expressament per conèixer algun escriptor, o algun escriptor que traiés una novetat de llibre, venir-ho a veure. Joel Nogreda és una persona tan gran, amb tantes idees dintre el cervell i reflexions que, a més, sap traduir, sap convertir en bones explicacions. Més gran ets tu, Guillem, més gran ets tu. I bones justificacions, no? Dale. Joel, has regalat mai una rosa a algú que no tocava? Sí, he regalat una rosa a algú que no tocava, però mira, el temps passa i jo crec que dels errors se n'aprèn. Has de fer una reflexió i fer un aprenentatge i després no tornar-lo a cometre, que els humans són molt tossuts i sí que ens equivoquem més d'un cop a la mateixa pedra, però jo crec que no passa res. Estic orgullós d'haver regalat una rosa a algú que no tocava, perquè ara n'he pres i ara sé a qui regalar roses. Esa! Buah, clar que sí, tio! Com estàs avui? Finíssim, Què et passa, loco? Finíssim. Vale. Jo t'he de dir que a mi no m'ha passat. Jo regalar una rosa a algú que no tocava, jo crec que més o menys la gent ja sap més o menys a qui regalar una rosa. I et diré una cosa, La que vulguis, Guillem. Jo crec... Clar, això és una bona pregunta, Clar, si no tens nòvia o tenint nòvia, clar, és molt clar a qui regalar la rosa si tens nòvia. Però si no tens nòvia, regales la rosa a una amiga o a unes amigues. A mi, Joel, em va passar un cas el 2017, crec que era, que vaig regalar unes 4 o 5 roses. Uah, per què? Se te'n va anar a les mans, Perquè... si la rosa val 23 euros, com vas pagar per rosa, tio? Un 125. Por ahí, Però, clar, les amigues també es mereixen roses, jo crec. Ara. I saps qui, sobretot? La mama. La mama sempre, jo cada any té la rosa. Sempre una rosa. Sempre. I si no hi ha rosa, rosa. Cada any té la rosa. Cada any la rosa, cada any. Joel, roses i llibres. Quin llibre recomanaries? Jo recomanaria de llibre el de Racing Team, d'Olot,
que l'han tret ara recentment, que avui estan a Olot fent una parada, i aviam si aconsegueixen vendre totes les roses i fer ballar el gegant. I tu, Guillem, quin llibre recomanaries? Jo recomanaria un total de 3 llibres. 3, i els portes? El primer, Optimismo para periodistas. Un llibre espectacular, que no m'he acabat encara, Un llibre que ja té uns anys, però que jo, que sóc periodista, em va ajudar molt a entendre que hem de ser optimistes, hem de mirar el futur amb alegria i molta resiliència, no? Que es diu un molt bon llibre, Optimismo para periodistas, té Joel, perquè el fullegis. Bona portada, Bona portada. El segon, Confessions d'un sommelier, de David Seijas, quan la teva passió es converteix en el teu pitjor enemic. David Seijas també una entrevista aquí al podcast, un llibre que explica com l'alcohol es pot convertir del gran protagonista de la teva feina, en aquest cas un sommelier, en el teu pitjor enemic. Joel, aguanta'm aquest segon llibre. I per acabar, un llibre que a mi m'agrada molt i que també en molts moments de la vida m'ha ajudat, no? ¿Por qué nadie me lo dijo antes? És en castellà, és veritat, però és un llibre, és una publicació igual. Molt bon llibre, en aquest cas més psicològic, Perdona que t'interrompeixi, aquest és el que t'agrada tant que l'has comprat 2 vegades, no? Vaya cabron. De fet, m'agrada molt, l'he comprat 2 vegades, però no perquè m'agradi molt, sinó perquè en un viatge a Grècia amb el Tito Joel Nogareda el vaig perdre. Li dic que et va dir, no et deixis el llibre. Sempre em dius el mateix. No et deixis el llibre. I diu, no, ja l'agafo. Què va passar? Que me'l vaig deixar a l'Airbnb. Ara. Joel, dona'm els llibres que els col·locaré aquí. Molt top, molt top. Aquest fa bona pinta, no? fa per mi, a més. Fa bona pinta. Sí, perquè parla de vi, nano? No. És broma, companys. Vale. Molt bones explicacions. Sant Jordi, un dels millors dies de l'any, per no dir el dia més bonic de l'any, però és que a més us tenim una sorpresa per vosaltres. Joel, en aquest cas avui no hi ha una secció de preguntes ràndoms i tontes, sinó que t'he preparat un quiz de què preferiries, tal o tal. Vale, aviam. Vale, companys. Anem a jugar. Arran d'un vídeo TikTok que es va fer bastant viral d'un podcast argentí, crec que un podcaster que es diu Momo, que el podcast són 4, ¿vale? I la noia diu, chico, ¿qué prefieren? ¿Calor o verano? Podcast argentí, Vale. Chico, ¿qué prefieren? ¿Calor o verano? I els presentadors queden en plan, ¿cómo calor o verano? Calor, I després se'n riuen em va sortir. i diuen, Sí. Chico, ¿qué prefieren? ¿El frío o el invierno? Chico, ¿qué prefieren? ¿Tomar agua o hidratarse? ¡Ya! Chico, ¿qué prefieren? ¿La comida o comer? Per tant, en aquest sentit, Joel, han de ser respostes una mica ràpides, Va, som-hi. Adéu, Ricard. Han de ser respostes una mica ràpides. Ja veus que no se'm treuen els anells a l'hora de saludar algú. Adéu, Jesús. Quin Jesús, si no hi ha cap Jesús. Allà. Sí o no? Ah, vale. Oh! Em menjo un micro, tio. Vale. Un moment, que estic buscant això, vale? Vale. I poc hem parlat d'aquests micros tan top, la veritat. No són els protagonistes. Els protagonistes som nosaltres, les roses i els llibres. Ara ho has dit. Vale, I Joel. el drac. Que aquí n'estic veient un de molt top. Joel, què prefereixes, calor o estiu? Estiu. Guillem, què prefereixes? Estiu. Fred o hivern? Hivern. I tu? Hivern. Beure aigua o hidratar-se? Beure aigua. Hidratar-me. Llibre o lectura? Lectura. Lectura. Menjar o alimentar-se? Alimentar-se. Menjar. Dormir o descansar? Dormir. Descansar. Escriure o comunicar? Comunicar. Comunicar. Córrer o fer esport? Fer esport. Fer esport. Parlar o conversar? Conversar. Conversar, m'agrada. Clarament. Mirar una pel·li o veure cinema? Veure cinema. Veure cinema. Llegir o estudiar? Estudiar. Llegir. Què ha passat? Caminar o passejar? Passejar. Passejar. Escoltar música o gaudir de la música? Gaudir de la música. Gaudir de la música, disfrutar-la. És molt Estar diferent. allà i saber, m'ho estic passant bé. Sí. És veritat. Estimar o estar enamorat? Estar enamorat. Estar enamorat. És molt bona aquesta. Som dos romàntics. Correcte. Llum o claror? Llum. Claror. Temps o rellotge?
Rellotjar. Temps. Conèixer algú o saber qui és? Conèixer algú. Conèixer algú, molt Clarament. important. Les persones, moltes vegades, i aquí m'incloc, tendim molt a jutjar les persones per la seva aparença, no? Nosaltres, uns tios xulos, no? Que des de fora potser pensen, quins xulos, no? I no. Però ens coneixes i penses que heavy, lo bones persones que són, sí o no? Ara, correcte, Guillem. Esforçar-se a treballar dur. Esforçar-se. Esforçar-se. Tenir sort o tenir oportunitats? Tenir oportunitat. Tenir oportunitats. I finalment, regalar una rosa o rebre un llibre? I tu? Jo, regalar una rosa perquè no acostumo a llegir. Vale. Igual, no? Igual. Ara. Joel Noguereda, moltíssimes gràcies per tot. A tu un altre cop, Guillem, per tornar a gravar un altre capítol més de la nostra secció. Anem a buscar parelles perquè se sotmetin al nostre test de Sant Jordi o què lo que? Som-hi. Som-hi. Buscarem parelles top. Top. Dale. Vale, com us dieu? Jo em dic Eric, Jo em dic Lia. Com us vau conèixer, Eric i Lia? a bàsquet, Sí, en un torneig. en un torneig de bàsquet. En un torneig de bàsquet? Sí. Ens agrada el bàsquet, així, eh? Sí, ens agrada el bàsquet. Vale. Què n'espereu del dia d'avui, companys? Jo, a passar-m'ho bé. Jo, que l'Eric em convidi a dinar. Vale! M'està agradant això. I només estem al principi. Vale, companys, preguntes divertides, som-hi. Esteu a punt? Sí. Sí, Va, qui s'enfada més ràpid? Jo. jo, A prop. Ah, vale. Qui té sempre la raó? jo, Qui és més tossut? Ella. l'Eric. Qui fa més tard per sortir de casa? L'Eric. Eric, Ja has arribat tu tard. què dius? Pues si tu sempre arribes tard. Bueno, pues ella. Qui menja més ràpid? Jo. Sí, Qui té millor memòria per dates importants? Jo. l'Eric poder, sí. Qui és més ordenat? Jo, Qui es passa més temps mirant el mòbil? Jo. jo crec que jo, sí. Qui fa més soroll quan dorm? No sé. No hem dormit No hem junts. dormit junts de moment. Com cada moment? No, i no dormirem junts. Buah, pues la pròxima és qui té més ganes de fer sexe? Cap dels dos. L'Eric segur? No. Qui té... Qui té més paciència per fer coses llargues? Jo. L'Eric. Qui és el més mandrós els diumenges? No sé, jo crec. Sí, pot ser. Qui és el més ràpid en prendre decisions? Jo. Jo. Qui és més detallista? Cap dels dos. Jo no li compro res i ella no em compra res. Hòstia! Qui està més temps al mirall? Jo. L'Eric. Què dius? Eric, ets un xulo. Li acabes de dir xulo en directe? Sí. Consideres que ella també és xula? Sí, més que Per tant, jo. una parella de xulos, podríem dir així? Sí. Vale. Qui oblidaria més un aniversari important? Jo. Jo, 100%. ja ho he fet. Vale. I ara, una pregunta final. Aviam si coincidiu. Quin dia us vau conèixer? Hòstia. O quina etapa? El 12 de setembre. Què pot dius? ser. Sí, el dia de l'13. Pot ser. Bueno, Sí. a sisè de primària o por ahí. Per tant, ja fa, no? Sí. Sí. Vale. 5 anys o 6. O Què dius? 4 anys? Da igual. Vale. Moltes gràcies. Vale, companys, tenim una segona parella. Com us dieu? Núria, Núria? I Toni. Núria i Toni. Bons noms, no? catalans. M'agrada. Com us vau conèixer, Núria i Toni? Bueno, els dos tenim família a l'Escala, a l'Empordà, i bueno, el meu germà i el seu són millors amics, vull dir que la família i tot fa molt que ens coneixem, i realment que som parella deu fer ara el juliol farà 2 anys. Moltes coincidències veig per aquí, no? Sí. També ens movem en l'entorn del bàsquet i també ens coneixem per això. Què n'espereu del dia d'avui? Bueno, per nosaltres és un dia especial que ens ha de celebrar per compartir, per anar a fer una volta per Girona, per anar a dinar junts, que també que a vegades a la rutina ens costa trobar, no?, moments per estar junts, i avui és un dia maco per compartir-lo. Som-hi! Comencem el test. Esteu preparats? Som-hi! Qui s'enfada més ràpid? Jo. Ella. Qui té sempre la raó? Ella. Qui és més tossut, tossuda? Jo. El joc només participes tu? Això sembla. Segurament sí que serà així. Qui fa més tard en sortir de casa?
Ella. Qui menja més ràpid? Bueno, Ostres, clar, és que... depèn del menjar. Clar, jo menjo més. Ella sucava abans, però perquè té menys coses Tinc al menys plat. quantitat. No sé dir-te. Qui té millor memòria per dates importants? Jo. Perdona? Sí. No? A discutir. Merda, ja comencem. Qui és més ordenat? Jo. Ella, seguríssim. Qui passa més temps mirant el mòbil? Tu. Enganxat va. a les xarxes socials? No, amb el grup d'amiguets. Sí, amb el que grup fan d'amics. bromes. Fem bromes i... És bo. Sí. Qui fa més soroll quan dorm? Tu. Jo? Espasmes. Bueno, va, t'ho compro. Què fa, què fa? Me moc molt. Espasme Alguns de pit, sorolls. no? De tot el cos. Qui té més ganes de fer sexe? Tu. Sí. Sí? Bé. Qui té més paciència per fer coses llargues? Coses llargues com què? No, jo què sé, una migdiada llarga o una paciència per anar de compres. Més paciència. Ella. Depèn de la paciència, Sí, no? depèn de la Sí. paciència. O sigui, jo aquestes coses de compres, de dies com el d'avui, reconec que me'n sol agobiar, cansar bastant Normal, ràpid. a mi també em passa, Toni. Sí. Normal. Ara, si és per comprar-lo per mi després... Això és una altra cosa, això m'interessa més, clar. Qui és el més mandrós els diumenges? Jo crec que ella. Sí. Pot ser, pot ser. Qui és el més ràpid en prendre decisions? Tu. Jo, claríssim. Qui és més detallista? Jo crec que ella. Però te diria igual a mitges. Mig. Qui està més temps al mirall? Jo. Ella. I qui oblidaria abans un aniversari important? Tu. Jo, però perquè ella amb aquestes coses és molt... Quadriculada. Quadriculada, però jo crec que tampoc me I n'oblidaria. organitzada. Companys, última pregunta. Quin dia us vau conèixer? El dia 7 de juliol. Bueno, vam començar la relació, més o menys. Sí. Però conèixer no. Fa molt més. 7 de juliol de 2025? Ai, no, entenc que no, perquè no ha passat. 7 de juliol de 2024? No. 7 de juliol de 2023? Sí. Sí. Per tant, estem parlant que aquest any feu 2 anys? Feu 2 anys? Sí. Vale, un aplaudiment, vale! Aquí poc 2 anys, vale! Vale, companys, tercera parella, com estem? Molt bé. Com us dieu? Jo em dic Cristina. Jo, Lluís. Cristina i Lluís. La parella de moda gironina ara mateix? No, no crec. Com us vau conèixer? Doncs pel carrer. Pel carrer tal qual. Jo anava caminant, que jo anava a la Bolera de Girona, allà on ara hi ha davant de la clínica Girona d'ara, la carretera Barcelona, jo anava caminant, que anava a la Bolera, ell anava en cotxe, i va aixafar una ampolla de vidre que hi havia a terra de xiveca amb la roda del cotxe, em va fotre el susto de la meva vida, i de, ai, perdó, estàs bé, com et dius, no sé què, anem a prendre alguna cosa? Vas aprofitar aquí, eh? Sí. Sí, la veritat és que Així. van alinear els astres. Malada. Vale, comencem el test. Esteu preparats? Ai, sí. Som-hi! Qui s'enfada més ràpid? En Lluís? Sí, té molt de caràcter, sí. Qui té sempre la raó? Entenc que en Lluís si té gaire... No, la Cristina. Jo. Qui és més tossut? Jo. Ell. Qui fa més tard per sortir de casa? Ell. Qui menja més ràpid? Jo. Qui té millor memòria per dates importants? Jo. Lluís, pots contestar si vols. Ah, Per tot té millor memòria que jo. Qui és més ordenat? jo. Ella. Qui passa més temps mirant el telèfon? Jo. Qui fa més soroll quan dorm? Ell. Jo. Qui té més ganes de fer sexe? Jo. Qui té més paciència per fer coses llargues? Ell. Qui és el més mandrós els diumenges? Ell. Sí. Contesta tu. Qui és el més ràpid en prendre decisions? Jo. Ella, sí. Qui és més detallista? Jo. Sí. Qui està més temps al mirall? Ell. Sí. Qui oblidaria abans un aniversari important? Què, perdó? Qui oblidaria abans un aniversari important? Ostres, no ho sé perquè ens ho apuntem tot. Ens ho apuntem tot, si no, qualsevol dels dos. Agenda cap sempre a dels la mà, dos. entenc, eh? Què? Agenda sempre a la mà, eh? Sí, Parella d'escriptors, eh? jo sóc escriptora. Voleu recomanar, El meu llibre. el vostre llibre? El meu llibre, aquest és el primer que vaig treure, La Jefa. Foquem-ho a la càmera, sisplau, companys. Sí. Aquest és el primer, va d'una noia que la rapten i se troba que desperta en una presó colombiana, No. tercermundista, Vale. mixta, homes i dones vivint en la mateixa cel·la, governada per els narcotraficants colombians d'allà. La presó és real, és una presó real d'Honduras, però jo l'he ficada a Colòmbia per motius literaris,
I després el noi que ha raptat la noia s'equivoca. Ell li roben una tonelada de cocaïna i per saldar el deute li diuen rapta aquesta noia, la porta a Colòmbia i s'equivoca. I ara ell té que arreglar-ho i a veure com ho arregla. I ella s'acabarà convertint en la jefa del lloc. Per tant, recomanaries La Jefa com a llibre, no? Home, si tu t'agrada la novel·la negra, trepidant, thriller, fosca, sexe, drogues, violència i sobretot esprit de superació, La Jefa. I La Dama Espanyola és la continuació que ha sortit aquest mes, recent sortida del forn. Vale, companys, quarta parella, com us dieu? Jo, Paula. Jo, Andreu. Paula i Andreu. Sí. Parella de guapos. Sí. Esperem que sí. Com us vau conèixer? Fa molt. A l'institut. A l'institut? Primer de batxillerat. I ara entenc que aneu a la universitat. Sí. Sí. Què estudieu? Jo estic fent innovació i seguretat alimentària. Jo, arquitectura. Arquitectura complicat, eh? Bueno. Moltes línies, moltes ratlles. No? Sí, molt de dibuix. Molt de dibuix, va. Sí. És el que té una mica l'arquitectura també, no? Sí. Vale, companys, preparats per començar el test o no? Preparadíssims. Va, som-hi. Qui s'enfada més ràpid? Jo. Sí. Qui té sempre la raó? Els dos. Els dos. Els dos. Qui és més tossut? Jo. L'Andreu. Qui fa més tard per sortir de casa? L'Andreu. L'Andreu. Qui menja més ràpid? L'Andreu. Jo. Qui té millor memòria per dates importants? Segurament tu, no? Sí. Bueno, els dos una mica. Ens apuntem a l'agenda o no? Sí. A vegades sí, a vegades no. Qui és més ordenat? Jo. Qui passa més temps mirant el telèfon? No sé. L'Andreu, jo diria. No sé, El futbol. Ens agrada molt el futbol, Andreu? Sí. De quin equip som? Girona. Girona? Girona, Sí. un moment complicat, no? Un moment bastant complicat, I mira sí. que no ho segueixo, però la gent està emprenyada, no? Home, sí. Per què? Home, doncs perquè anem bastant malament i hi ha jugadors que es rasquen bastant els collons. És el que té, però bueno. Continuem. M'ha agradat molt aquesta resposta, Andreu. Ets un gran. Qui fa més soroll quan dorm? Jo. L'Andreu. Qui té més ganes de fer sexe? Jo. L'Andreu. Bueno, Bueno, els dos. sí, Però sí, l'Andreu. segurament més jo. Qui té més paciència per fer coses llargues? Jo. Sí, jo. Qui és el més mandrós els diumenges? L'Andreu. Bueno, Bueno, els dos. sí, Qui és el més ràpid en prendre decisions? Tu. jo. Tu. Qui és més detallista? Els dos bastant. Els dos? Sí. Feu cara detallistes. Que fan cara detallistes? Que sí? Sí, vale, m'agrada. Qui està més temps al mirall? Jo. Sí. I qui oblidaria un aniversari important? Els dos. Els dos i podem... Bueno, no, els dos. Sí, no ens mullarem, jo crec que els dos. Última pregunta. Quin dia us vau conèixer? El 18 d'abril. No, abans. Bueno, conèixer-nos abans. Començar a sortir el 18. És la nostra data. Fa un any? Fa 3. Fa 3 ja? Sí, fa 3. Per tant, entenc que ja ha fet 3 anys, fa pocs dies que heu complert 3 anys. Sí. Sí. Molt bé, vale, doncs un aplaudiment per ell, sisplau. Aplaudim. Vale, socis, companys i entremaliats, ja tenim una nova parella, en aquest cas, com us dieu? Carla. Roger. Carla i Roger, parella de guapos i atractius? Home, Segur, volem no? pensar que sí, no? Vale. Pensar que sí. Som-hi! Bueno, us anava a preguntar com us dieu, però ja us he preguntat com us vau conèixer. En un campament cristià, Ens vam tot i que no conèixer- som cristians. Sí. On us vau conèixer? En un campament d'estiu. Sí. I ja està. Ens vam conèixer allà, vam fer una ruta, vam estar xerrant i allà ens vam conèixer. I us Sí. vau agradar, no? Sí, Ens va agradar. exacte. M'agrada. Som-hi, el test, esteu preparats? Vinga. Sí. Som-hi. Qui s'enfada més ràpid? Jo. Ella. Qui té sempre la raó? Jo. Ella. Qui és més tossut? Ella. Jo. Com es diu el quiz? Com deies? Carla. Carla Quiz. Carla Quiz. És una mica de moment. Qui fa més tard per sortir de casa? Depèn del dia. Ell. Jo soc Normalment bastant... Sí, soc bastant presumit i tardo bastant a arreglar-me, eh? És presumit, Roger? Sí, soc presumit. Fas cara presumit, també t'ho Bueno, diria, és el que hi ha. Que sí? Qui menja més ràpid? Jo. Sí. Jo.
Qui té millor memòria per dates importants? Sí. No ens apuntem a l'agenda, Roger? No tinc agenda, jo m'apunto al cap, les que queden bé i les que no també. Li recordo jo els aniversaris de la seva família. Sí, em diu, avui és l'aniversari del teu cosí, el digital. I ja està, així anem. M'agrada. En aquest cas també, un agraïment també, no? Sí, no, Gràcies molt per agraït. cuidar-ho, no? Sí. Qui és més ordenat? Ell. Qui passa més temps mirant el telèfon? Jo. Sí. Enganxada a les xarxes, Carla? Una mica massa. Desintoxicació d'aquí poc? Hauria. Bueno, ja n'he fet una mica, però Sí. encara A mi em falta. costa, Carla, s'ha de dir, Costa. Sí. Tu has provat, Roger, algun cop? Jo no el toco tant com ella, ja de natural, no sé. Sense mòbil, no? No, tampoc, però... Més de podcast. estàndard. Sí, escolto més podcast i la ràdio i tal, i mira, vaig fent altres coses. Suposo que escoltes el podcast de Referència a Catalunya. Sí. Dale. Qui fa més soroll quan dorm? Soroll, tu. Tu Jo, ronques a vegades. Sí. Ronqueu? Ell sí, a vegades, però de tant en Es veu tant. que sí. Ella de tant en tant pot parlar una mica, però no molt. Parles, Carla? Sí, a vegades sí. Bueno, Qui té més ganes de fer sexe? Depèn. Depèn del dia. Si estic ovulant, jo. si està volant ella, evidentment. Si no, depèn del dia, no sé, els dos, Els dos. És compartida la És cosa. compartida Sí. la cosa. Vale. Com ha de ser, no? Qui té més paciència per fer coses llargues? Jo. Jo. Qui, Jo. qui, és el més, Aquí ho podríem discutir. qui és el més mandrós els diumenges? Jo. Sí. Sí, em Molta costa mandra el molt diumenge, no? aixecar-me, sí. Jo que estàs al llit allà dintre, Sí, que fa, sí. que Jo fa de- fred a fora, sí, no? jo de Sí, seguida estic exacte. de peus i fent coses. A ella li costa bastant. Hòstia, doncs a mi me'n costa molt despertar-me, Cada cop menys, però... A ell li costa treure'm a mi del llit, Sí, perquè això és el que costa més. està molt bé. Qui és més detallista? Jo. Sí. Bueno, Qui està ell més també. temps al mirall? A veure, al final maquillar-se Els és el dos. que més temps comporta, per tant Però no em maquillo gaire. És més pels rínxols. Sí, que més intento... pels rínxols, sí. que s'ha de fer. Els dos. Rínxols Garnier? No, Pantene o Pantene. Yves Rocher. Vale. I qui oblidaria més aviat un aniversari important? Jo. Ell. Sí? Clar, pel tema de l'agenda, no? Sí, més que res. Vale, companys, finalment l'última pregunta d'aquest test. Quin és el color preferit de la teva parella? Temps. Verd. Rosa. És veritat, Roger? Sí. És veritat, Sí. Carla? Vale, un aplaudiment. Vale, està Vale, companys, una altra nova parella i una altra nova mostra de que l'amor és a per totes bandes, no? Com us dieu? Jo em dic Laura. Jo em dic Jordi. Jordi, moltes felicitats! Vale, gràcies. t'he felicitat abans, però... La mala mà. T'he felicitat abans, però no ha sortit en càmera, no? Com esteu? Bé, molt bé. Molt bé. Com us vau conèixer? Per Tinder. Som de Tinder. Ens hem conèixer per Tinder. No! Sí. I ara estem casats, fa 5 anys que estem casats. Sí o no? Sí, sí, Que sí. guai! 3. Ai, perdó, 3 anys. Fa 3 anys que estem casats. Fa 5 anys És que el temps passa ràpid, Sí, no, i massa. Com va ser això per Tinder? Com va anar? Va, explica tu. Bueno, era un dia que plovia molt. Plovia molt aquell dia. I llavors era final d'estiu ja l'estiu s'havia acabat. I estàvem a casa, cadascú a casa seu, i res, cadascú es va posar a mirar els seus pretendents, I diguem, vam fer maig. fins que van fer maig. Vau fer maig? Sí. Per tant, com a maig, esteu preparats per al test de preguntes o no? Sí, home, Jo i tant. penso que sí. Som-hi! Qui s'enfada més ràpid? Jo. Bueno, els dos, ja guanyem els dos, Els dos? Els dos. Qui té sempre la raó? Jo. Ell, sí, ell. Qui és més tossut? Ell. Jo. Qui fa més tard per sortir de casa? Jo crec que ella, jo. ella. Jo crec que jo. Qui menja més ràpid? Jo. Qui té millor memòria per dates importants? Ella, la Laura. Jo. Qui és més ordenat? Jo. Ella. Qui passa més temps mirant el telèfon? Ell. Jo. Enganxat a la xarxa, Jordi? Una mica. Depèn. Depèn del dia? Sí, depèn del dia. Una mica. Qui fa més soroll quan dorm? Ell. Jo. Ronca, Jordi? A vegades. Una mica. A vegades. Depèn del refredat. Quan gaudeixo molt, quan estic gaudint molt i estic descansant Quan molt, gaudeixes del son, ronques. A vegades toca. M'agrada. Qui té més ganes de fer sexe? Els dos, home, això és una cosa comuna. Sí, home. Estàs d'acord? Estic d'acord, sí. Qui té més paciència per fer coses llargues? Per fer coses llargues. Com per exemple anar un dia de compres que sigui un dia molt llarg. Home, jo penso Dia que de jo. compres, ella.
I per altres coses llargues també. Sí, potser també, sí. Qui és el més ràpid en prendre decisions? Jo. Sí. Qui és el més detallista? Jo. Ella. Qui està més temps al mirall? Ella. Jo. I qui oblidaria abans un aniversari important? Ell. Jo. Estem bastant d'acord, Ja veieu que estem bastant d'acord, que és bastant objectiu el tema. Avui què us heu regalat, companys? Doncs mira, a mi ell m'ha regalat aquest Jordi, centre. Jordi, crec que t'has passat i tot, Home, noi, hòstia. Els cavallers de Sant Jordi l'hem de fer bé, si M'agrada, som cavallers, som cavallers. Per què has optat, tu? Jo li he regalat aquest llibre d'en Martí Gironell, perquè és veí del poble, de Vilablareix, Ara vivim a Vila nosaltres. i m'he llegit la part de darrere del llibre i crec que a ell li pot agradar. És sobre la Guerra Civil, tot el tema de Catalunya i personatges importants de Catalunya. T'agrada la història, Jordi? Sí, ho intentarem, aviam què tal. Última pregunta, quin és el color preferit de la vostra parella? Groc? Blau? No ho sabem. No ho sabeu? Home, jo crec que és ara hora de confessar-vos-ho, no? El color preferit. Potser sí. El meu és el verd. El meu és el blau. Vale! Verd, entenc, verd esperança. Verd esperança, i tant. I blau marí? Blau marí. Com es diu? Com ho sap. Vale, companys, noves parelles, noves històries i noves emocions, no? Com us dieu? Natàlia? I Andy. Natàlia i Andy, parella de guapos i enamorats? Molt enamorats. Com us vau conèixer? És una història llarga, ens vam conèixer a Girona d'amics d'amics, els dos sabíem que ens agradàvem, però jo em pensava que no li agradava i a ella li passava el mateix. Però el primer petó va ser en aquell carrer d'allà al darrere. Sí, Quin carrer és, companys? Com es diu aquest carrer? No sabem, el que Carrer està... Emília Graït? No, aquest petitó que dona plaça Catalunya. El que dona plaça Catalunya a Casa Cacao. Bueno, en tot cas, un carrer bonic on es va forjar una bona història d'amor, no? Sí. Comencem el test o no? Vale, va. Comencem. Va, som-hi. Qui s'enfada més ràpid? Jo. Ah, sí? Qui té sempre la raó? La Natàlia. Sí, jo. Fa cara a tenir La sempre Natàlia la raó, té sempre la raó. Qui és més tossut? L'Andy. Sí, jo. Qui fa més tard per sortir de casa? La Natàlia Sí, és veritat. trigues molt a vegades. És veritat. Però és ràpida, Sí, tot i així soc ràpida. En què quedem? Triga molt? No, trigo més Triga. que l'Andy. Trigo més que l'Andy. Qui menja més ràpid? Jo. La Natàlia 100%. Sí, és un problema això. Em roba les postres, de fet. Sí. Si no t'espaviles. Qui té millor memòria per dates importants? Jo. Sí, correcte. Qui és més ordenat? Diria... No ho sé, Bueno, tenim cadascú el seu ordre, però amb dos som molt ordenats, jo crec. Sí, tots dos. Sí, tots jo diria dos. tots dos. Qui passa més temps davant el mòbil? L'Andy, 100%. Jo 100%. Perquè és la seva feina. Enganxat a les xarxes, Andy? Bastant. Malauradament. Qui fa més soroll quan dorm? Crec que jo, perquè sempre em desperto que estic Sí, és roncant. veritat, tens raó. Molt bé. Qui té més ganes de fer sexe? La Hi ha Natàlia. èpoques, però diria que jo, potser, sí. La Natàlia. Sí. Bueno, hi ha èpoques, maco? Hi ha èpoques. Qui té més paciència per fer coses llargues? Jo. Sí, molt bé, molt bé. Qui és el més mandrós els diumenges? Jo. L'Andy. Qui és el més ràpid en prendre decisions? Diria que L'Andy, jo... sí, l'Andy, sí. Qui és més detallista? La Natàlia. Jo. Qui està més temps al mirall? Natàlia, Jo, 100%. 100%. És el meu gran obsè. I qui oblidaria més un aniversari important? Probablement jo. Sí, l'Andy, li passa bastant. Sí. Li passa bastant. No perquè és... Bueno, sí, et passa. Perquè tens moltes coses al cap. Sí. Ja ho tenim. Per acabar, el test. Quin és el color preferit de la vostra parella temps? Vale, jo el de l'Andy diria el vermell. Correcte. Correcte, vale? Molt bé. Vermell passió, Vermell, Vermell, sí, no, vermell. sí, vermell. I el de la Natàlia... Ué, és complicat, És que t'agraden molts colors, Natàlia. No, Andy, n'hi ha un que m'agrada Natàlia, molt. t'agraden molts colors? M'agrada un molt. I és molt senzill. És que diria el blau. No, el blanc. L'he liat, No, l'he el liat. blanc m'agrada. El blanc és molt important. És molt important perquè transmet puresa, no? Puresa, és pura. Vale, és puresa, companys, com la un aplaudiment per a l'Andy i la Natàlia, sisplau, vale? Sí.